Durant 4 setmanes van estar en el focus per eixa vaga educativa, la més llarga que es recorda a la Comunitat Valenciana. Va ser un mes d'intenses negociacions entre sindicats i la Conselleria. Ara fa just un mes també que es va suspendre eixa convocatòria, que continua, però no només continua la convocatòria de cara a setembre, sinó també la lluita. Un dels que estava allí, un dels que va participar en aquestes meses de negociació és Marc Candela, coordinador d'acció sindical de l'STPB. Marc, conta'ns, com estan les negociacions a dia d'avui? Continuem negociant, ara amb els directors i directores generals. De fet, només hem tingut de moment 2 negociacions, una sobre infraestructures i una altra sobre inclusió educativa, però no estem avançant massa, la veritat. Encara falta tot el mes de juliol, que aniran convocant-nos a la resta de temes, de ràtios, de plantilles. Volem reobrir la negociació de l'acord retributiu, però no tenim massa confiança, la veritat. Us han acusat de voler imposar les vostres propostes. També estem disposats a cedir. La qüestió és que sempre tens unes línies roges que no estàs disposat a rebaixar, i és el professorat el que ens està dient quins temes sí i quins temes no. De fet, l'únic tema que hem firmat és el de la burocràcia, perquè sí que el conjunt del professorat ha vist que hi ha hagut avanços, però en la resta de temes encara no. Com van ser aquells dies de negociacions? Per una banda, intensos. D'altra banda, la Conselleria ens va aplicar tota la bateria de mesures de mala fe negociadora, perquè ens limitava la nostra participació a dos delegats només, perquè ens donava els documents en el mateix moment, sense tindre temps d'estudiar-los, perquè allargava i dilatava la negociació més del compte. Començarà el curs de vaga? No, no crec. Sí que començarà el curs amb accions i amb mobilitzacions, però ara la idea també cal tenir en compte que setembre és un mes en què hi ha molt de canvi de professorat. Justament ara estem en època d'adjudicacions i un 20-30% de la plantilla sol canviar de centre. Per tant, setembre pensem que és un moment per a donar la benvinguda a aquest professorat, incorporar-lo també en les assemblees i en aquesta lluita, també donar la benvinguda al nostre alumnat i a les famílies, i a partir d'ahir sí que anar treballant en accions mentre la Conselleria no atenga les nostres peticions. Molt bé, Marc, moltes gràcies per atendre'ns i ànim en aquest treball de negociació que esteu encara duent a terme. Gràcies a vosaltres.